Casa Graupera neix el 1895 i el fundador és Vicenç Graupera, el meu besavi. Després continua amb el meu avi, Andreu, i després amb el meu pare, Enric Graupera. I després del meu pare arriba la quarta generació, que som les quatre noies. En un principi el meu besavi feia neules i torrons. Després el meu avi es va especialitzar moltíssim en el món de la neula i el meu pare ja va començar a treure varietats diferents de neula. En un principi la neula sempre era com gairebé tots la pensem, no? Una neula cargolada, i era així, i ningú s'havia pensat mai que podia tenir altres formes. És veritat que hi havia els ventalls dels cubanos, que és un postre bastant modernista. Mentre estudiava i treballava, del que a mi m'agradava, i treballava del que m'havia tocat, vaig començar a veure que aquest món, un cop après, com tots els oficis, primer tens que aprendre l'ofici, podia diversificar-se d'una manera molt manual, com l'art, no? I la neula vaig descobrir que com que es podia moldejar com si fos una pastilla de fang, aleshores van començar a sortir les joies gastronòmiques que ara avui en dia ja coneixem com a joies gastronòmiques. N'hi ha més de 30 varietats. La meva idea inicial va ser posar un tall de torró dins la neula, però el primer que jo volia, que era el de torró de llima, era impossible de posar perquè la neula es remullia. Després vam passar amb el de torró de xixona i el d'ametlles, el de nous, el de xocolata. Aquest sí que es podia posar un dauet a dintre. A partir d'aquí els hi vaig voler donar formes diferents i bé, va començar una col·lecció de joies que més tard ens vam donar compte que era una cosa molt bona per poder desestacionalitzar. Nosaltres el que volem és viure tot l'any del nostre ofici i nosaltres som neulers. Un cop ja havíem presentat totes aquestes joies, vam començar a fer com una mica de que la gent de tot Catalunya començar a parlar de nosaltres. Hem sortit moltíssimes vegades a la premsa i això ha fet que molts turistes i molta gent de fora de Mataró ens vinguin a veure o ens vulguin venir a veure. La demanda una miqueta d'ells de venir, aquesta gent de fora, ens va fer pensar que també podríem fer com una cosa que fos un record de Mataró, que és la ciutat que nosaltres ens estimem, on hem viscut, i gairebé l'empresa portarà 120 anys. Tenim una col·lecció, que és la col·lecció Mataró, que té dues parts, i hi ha una part dedicada al rengle, que és l'edifici de Puig i Cadafalch, d'aquí de la plaça Gran, que ens ha vist néixer i nosaltres l'hem vist néixer amb ells com a empresa, perquè som pràcticament de la mateixa data. I després n'hi ha un altre dedicat a les dones treballadores, que hem volgut agafar una mica una escultura que hi ha a la casa Coll i Regàs, que és també de Puig i Cadafalch, que és la Filosa. És un article que Casa Graupera fa un anyet va començar a exportar. Llavors és un concepte que porta el nom de Mataró a tot el món, i ara mateix estem venent a Alemanya, a la Xina, a Japó, als Estats Units. Des de l'any 93 faig un torró creació cada any i aquest torró per mi no és un repte, és un divertiment. El d'aquest any sí que és veritat, com que fa 20 anys, que gairebé no m'ho podia creure, però fa 20 anys que vaig començar a fer un torró creació i després tot passa molt de pressa. Doncs he volgut dedicar-lo als nostres clients i una miqueta es diu et mereixes un 20, perquè és que hi ha gent que fa 20 anys que des que vaig treure el torró de l'avi l'any 93, cada any venen i diuen quin és el torró d'aquest any i han anat provant fins i tot les meves coses més rares, no? Una mica el volíem fer com un llingot d'or petit i una mica en plan, i per això és petitó aquest any, Doncs ja està, el que és el torró és així. Sí que és veritat que el torró d'aquest any, com que vol ser una mica que faci homenatge als torrons més antics, que són els de massapà, hem volgut agafar massapà i hem posat també trufa. És a dir, que hem fet com si fos un pastisset. Té una part de baix que és massapà, fet amb un sucre integral ecològic, amb una mica d'endrines, i després una trufa i tot lligat amb un patxaran. Una mica energètic, perquè una miqueta també, un dels vins era tens que tenir energia per començar l'any, una miqueta va per aquí.